colmena tradicional de tota la vida, teníem l'inconvenient de que a l'hora de treure-li la mel podríem veure que tenim marcs i làmines que estan molt carregades de mel, però potser la mateixa té un apartat que té cria. Què passa? La cria no convé tocar-la, convé que la colmena cria al màxim possible i que quan més gent tinga és millor. Entonces es van idear ja les caixes aquestes que es diuen d'alça. Aquestes caixes d'alça consisteixen en el següent. Com veiem, això està separat, els marcs de dins són xocotets, conforme veureu, no són els marcs que teníem de tota la vida, i es tractava del següent. En un apartat feien la mel, en l'altre tenien la cria i en l'altre tenien el que elles convenia. Si volíem més cria, perquè estàvem fortes, posàvem més cria, però teníem separat el que era el menjar que elles es guardaven de la cria que elles es guardaven. Entonces, a l'hora de treballar en elles, no feien cap destrosso. Cada cosa anava al seu lloc. La mel anava a la mel, la cria anava a la cria, i el pol·len, que és el que en els seus moments ha tingut també prou interès, el caçaríem de la següent manera. Perquè a l'agarrar el pol·len tenia que tindre un procés de secat, el qual era delicat, s'havia de secar al sol, en unes llandes apropiades, i tenia un procés d'elaboració i de palpar-lo, i clar, més mà d'obra. Però al final, quan era rentable, es feia i s'ha acabat. Això anava de la següent manera. Això anava així. Entonces es tractava de que l'abella tenia que entrar per la seva piquera, però havia de parar per així damunt del que són les reixetes aquestes. Com que el pol·len el porten a les patates, ella va caiguent dins del caixonet. Conforme cau dins del caixonet, tu vas a repassar-les i traus el caixonet, agarres el pol·len i tornes a posar el caixonet. No les podies tindre molts dies castigant-les agarrant-los el pol·len, perquè elles també el necessiten, igual que la mel. Entonces tindries que equilibrar, el tallar la mel, el agarrar-los el pol·len, l'agarrar-los perquè la colmena anara a equilibrar. Perquè, a més, a part que el mal que nosaltres es fem, perquè quan elles estan molt fortes i les talles, ja no fa tanta por el que s'aixemenen i se'n vagin, perquè tenen feina que fer i estan totes per la llavor. Entonces consistia en que les reixetes eixes que veiem ahir són les que les patates van deixant-se el pol·len i caiguent dins de la caixeta, dins del caixonet. I això es posa en la piquera perquè quan elles entren en el pol·len vagin deixant-se-lo amb un altre volem.